projectes artístics d'innovació del Brogi en principi han estat pensats per fer present l'art a tota la secundària, per poder vincular les diferents àrees de coneixement que tenim dins les competències i poder treballar a partir de l'eix central de l'art. És una manera de fer-lo present sense la intenció de formar artistes, sinó la intenció de que siguin alumnes creatius i crítics. Vol dir que tenim una secundària obligatòria, diguem-ne, estàndard, i introduïm l'art com un eix transversal que ens serveix per sotregar una mica totes les matèries, buscar punts d'interdisciplinaritat, punts de menys de contacte i, sobretot, fer aflorar la creativitat en l'àmbit de l'ensenyament. L'inici dels projectes sorgeix bàsicament de la necessitat de comunicar, no? Perquè el tema artístic, dèiem, no és un tema que pot quedar en la carpeta del profe i dins de l'aula, sinó és una necessitat de comunicar i compartir amb tothom. Llavors, nosaltres sí que li intentem sempre donar un valor significatiu al procés d'aprenentatge, de preparació, no? Al final de mostrar un resultat final, de posar en valor la feina dels alumnes i sobretot d'aquells incapaços d'expressar i saber explicar al cap i a la fi què han fet i què han après. Llavors, al principi dels projectes, dèiem, cada trimestre els alumnes faran una presentació oral i, per tant, mirarem com ha de ser una presentació oral, quina ha de ser la col·locació del cos, una sèrie de paràmetres, no? de vocalitzar, del to de veu, etc., amb unes rúbriques, no? Que entre ells els alumnes s'han coavaluat i els docents també els hem avaluat i després hi ha una devolució i a partir d'aquí doncs anirem veient. I després, dins del que seria el marc de l'exposició final de projectes amb les famílies, també treballem a l'organització, la posada en escena, fem una escaleta conjunta i fem una sèrie d'assajos en els quals l'alumnat doncs, ja entén una mica quin és el seu paper dins de l'exposició final. Ens plantegem les presentacions com si fos un resum del que s'ha fet durant tot el trimestre. Per tant, una part del contingut curricular es condensa en poder fer un resum de tot allò que s'ha après i tot allò que s'ha anat treballant trimestre a trimestre, amb un tancament final compartit que ens permet recordar coses que hem fet en el primer trimestre que potser ens queda ja una mica allunyades i compartir-les també amb les famílies i bueno, posar-nos tots en comú tot el que fem cadascuna de les àrees. El projecte de quart d'ESO es divideix en bastantes assignatures i el de Brogimètrics és de física i química i d'economia. A física i química el que es fa és descobrir com fer un sabó i investigar quins són els ingredients, quines són les mesures de cada ingredient, i els d'economia el que fan és més que res el màrqueting d'aquest producte. El projecte d'estomatacles que es treballa a tercer d'ESO consisteix en representar estructures i bueno, saber com són i a treballar-les a partir de les assignatures de tecnologia, visual i plàstica i biologia. El MUPI és el museu petit on intervenien les assignatures de català, socials i visual i plàstica i havíem d'anar fent diferents activitats com els autorretrats o aquestes fotografies que podies escollir l'estil com abstracte, poètic, moviment o així. I ha anat bé per aprendre a treballar més en grup i expressar-te millor amb els teus companys. Doncs el projecte de segon d'ESO ens ha servit sobretot doncs, per practicar una mica més la nostra expressió corporal o oral cap al públic o cap a les càmeres a través dels projectes de teatre, cinema i dansa. També ens ha servit bastant per millorar la cohesió de grup entre tots. Ens agradaria fer que passessin aquí els alumnes de segon d'ESO, Roger Lozada i Rosie Edwards, i la professora de català, Estela Clopés, per explicar-nos el projecte que han fet. Les presentacions dels projectes ajuden molt, perquè una cosa és el que tu li dius a la família de que treballem en projectes, però una altra cosa és que vegin en què consisteix aquest treball. Aquest any és la setena vegada que ho fem, perquè ja portem uns quants anys dintre d'aquest treball amb projectes, amb un sistema híbrid, amb les matèries de tota la vida, etc. Sempre és un ball de nervis, perquè sempre és l'hora de la veritat. Estàs pendent de si sortirà bé, si no sortirà bé, si agradarà, si no agradarà, però és que la realitat és així. Doncs perquè fa la vivència de la meva filla el dia d'avui que fan la presentació de projectes,
doncs ve a ser una mica com una explosió, perquè amb aquesta edat moltes vegades a casa doncs estan callats, no expliquen gaire cosa, i en canvi et diuen aquest dia és important que vinguis, no? Perquè presento, i de cop i volta te n'adones de tota una feina que hi ha darrere, d'ells com són partícips del que fan aquí dintre, de com s'impliquen amb el que fan aquí i de com ho estan vivint i com s'ho fan seu tot, no? Dins l'aula ja ho fan presentacions de projectes que fan entre 3 o 4 ja a l'aula, i després, quan ho han de fer cara a adults, públic més o menys conegut, perden aquesta por i tenen moltes ganes d'expressar, ho fan amb entusiasme, amb il·lusió i amb ganes de demostrar que l'ensenyament és molt més que no només les matemàtiques i la història. Pues jo crec que la presentació de projectes a cara a les famílies és una manera de connectar amb els pares i mares perquè sàpiguen exactament el que estan fent els seus fills durant aquest curs i si els agrada bastant o si no. Crec que aquesta presentació és important, ja que les famílies han de saber el que fem, però també el que aprenem. És important que sàpiguen el que aprenem durant aquest projecte i per què ens serveix. Per què fem això? Què li diria jo a professionals de l'educació que volguessin portar això a la seva escola? Jo el que us diria és que això és obrir la finestra perquè passi l'aire. Aquí tenim lletres, tenim números, tenim imatges, tenim ordinadors, però ens falta a vegades una mica aire fresc que ens faci que s'interrelacionin aquestes coses i que l'alumne ho pugui treballar amb un somriure als llavis. I l'art, la interdisciplinaritat, el fet de fer coses plegats, el fet de rumiar el que fem, el que ens dona sobretot és això, una dimensió molt més des de l'experiència. Una mica més de canya. Moltes gràcies per haver aguantat aquesta explicació i fins ara. Moltes gràcies.